persona de la roda de premsa diu és que és patriotisme. Bueno, és patriotisme si vol sí, però també és agafar un element comercial que fins ara no existia, de cap manera. L'any passat només es van estrenar 2 pel·lícules subtitulades en català. 2 només, això és una vergonya. No és que s'hagi de normalitzar, és que requereix una urgència en què això s'ha de canviar, aquest concepte de que tot ha de ser en castellà, com s'ha fet fins ara. Per què no s'ha fet? Bueno, perquè els empresaris no ho han demanat, perquè els distribuïdors de pel·lícules, que són els que manen, al cap i a la fi, no els interessa, però quan és una cosa digital abarateix totes les despeses fins a un punt de que hi ha quasi una diferència de... És 20 vegades més barat subtitular que doblar. Com que doblat no té massa sentit, ni pels nens. Els nens han de veure pel·lícules amb subtítols el primer dia, que és el que es fa, per exemple, en un país com Portugal. S'ha d'obrir, s'ha de provocar que la gent torni al cine. Això només s'aconsegueix amb un cert rigor a l'hora de fer la programació, que costa, no és gens senzill fer la programació, que la programació tingui una personalitat. És a dir, que quan fem un títol comercial sigui bo, que no són dolents necessàriament, algun farem de dolent també, escolta, no. I el cinema d'autor també és dolent a vegades, hi ha cada pallissa que et mores, no? Però també s'ha de triar. Podem triar? Sí, hi ha prou sales a Barcelona, prou marge per fer-ho, però tampoc t'ho asseguro que ni els distribuïdors ni els exhibidors ens ho posaran fàcil. La valorem com a molt positiva, perquè em penso que respon a 2 lògiques molt pròpies de la nostra vida cultural. D'una banda, l'existència de gent que emprèn coses, de vegades que sembla que van contracorrent, però que té ganes de fer-les i les fa. La cultura catalana sempre s'ha expressat així, sempre ha començat coses així. I la segona perquè demostra un grau de convicció i de confiança en el català, que és la normal, que és la que hauria de ser, doncs, per part d'una gent que està convençuda, i jo també, doncs, que el cinema vist en català, en aquest cas doncs, versió original subtitulada, doncs, ha de tenir públic normalitzat, com ho té en tots els altres àmbits de la vida cultural, no? Ara estem simplement fent tota la cuina prèvia a la presentació de les modificacions que s'hagin de fer a la llei, modificacions que vindran obligades necessàriament per una demanda o una proposta que ens ha fet Brussel·les i que tindran doncs, necessàriament la connotació de canviar alguns aspectes de la llei, que voldrà dir adaptar-los a les coses doncs, que respecte a la llei de fa 2 o 3 anys han quedat més o menys envellits, com és, per exemple, el cas de la digitalització i realitats d'aquest tipus doncs, que caldrà canviar, no? Estem en el procés de cuina i quan la cuina doni el plat definitiu doncs, el podrem presentar.